Prop hi ha els mundis. Està en Melbourne. Sí, sí. La Ràdio Nacional va començar aquí al Passeig de Gràcia l'any 52 i hi havia, per exemple, el mític Estudi 1, que ocupava aquest espai, aquell estudi del Fantasia, de la campanya benèfica, quan ja es va fer Ràdio 4 del Mainada, de la primera etapa del Protagonistes amb el Pepe Ferrer, etc. I després hi havia altres estudis més petits. Fa 10 anys tot això es va canviar i es va modernitzar perquè realment estava molt antic ja. La situació privilegiada de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya, Passeig de Gràcia, plaça Catalunya, és a dir, el nucli de la ciutat, ens ha permès que molts esdeveniments els hàgim pogut explicar in situ, els hàgim portat gairebé aquí. Des d'aquesta terrassa, per exemple, vam poder explicar l'assalt al Banc Central el 23 de maig de 1981, amb la por aquella si era novament un intent de cop d'estat després del 23F. I hem pogut transmetre un tros d'història molt important, les darreries del franquisme, la transició, tota la lluita per la democràcia, el que va significar que aquí es creés Ràdio 4, la primera emissora que parlava en català íntegrament després de la guerra. Han estat uns anys riquíssims. L'emissora de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya que us parla en català. I per acabar...